Som en Marc, mestre d'aixa de formació autodidacta. M'agraden les embarcacions tradicionals, les embarcacions clàssiques, i mostra d'això és l'origen, fruit de la feina i de l'esforç. L'origen és un llaüt, un casc de fusta tradicional, una embarcació de 770. És una embarcació que estarà propulsada amb vela, però amb motorització elèctrica. Aquí tenim una mostra del sistema que nosaltres utilitzem per propulsar els llaüts, en què guanyem maniobra i, bueno, simplifiquem temes de gestió i de manteniment d'embarcació. Aquí tenim en Joan, que està fent, acabant de repassar de calafatar el casco. Hola, què tal? Pues mira, ara estem fent els darrers repassos juntes, calafatejant els darrers remates que tenien, que me feia un poquit d'aigua, i a punt de tirar-lo dins aigua i començar la nova aventura. Pues ara el que estem fent és rellenant un poc les juntes amb estopa, és una fibra vegetal, que ens permet que no ens entri aigua dins l'embarcació. Quan se pot tanquen, pues això ens ajuda que impermeabilitzi la junta i no ens entri aigua de dins, que és el que volem. Doncs el cas d'aquesta embarcació ja estava construït. Ens el van oferir en Sebastià Bernassa, d'Alcudi. Tenia aquest cas que feia 40 anys que l'havien construït especialment per fer un moldo. Ja havien construït el cas amb la intenció que, a part de fer el moldo, em poguessin treure una embarcació per un client que volgués una barca tradicional de fusta amb uns requisits, amb la llenya adequada. Bueno, la vaig anar a veure. Vaig veure que estava en un bon estat, tot i tenir 40 anys, com que havia estat sempre a cobro, pues, a part d'un parell de goteres que havia tingut, la resta estava bé, i va ser com, vinga, de cap. Sense tenir massa clar què volíem fer amb ella, llavors va ser començar a estirar un fil, un altre, i al final pues, ha acabat sent això, que és una embarcació que sembla que sigui del 1900 i poc. És la barca tradicional, és la barca clàssica, de navegació tradicional. Llavors posem tots els elements, tots han estat produïts a la drassana i bueno, és el primer dia que sortim. Avui veurem el resultat. Realment és una embarcació de vela, porta un bon aparell de vela llatina i realment el que farem avui és començar a fer camí, anem de camí a Palma, així que ho farem en dues etapes i no ho sé, sortirem ara i suposo que arribarem en fosca ja.